El centre de visites de Família Torres és el quilòmetre zero de la marca de vins més admirada del món. A la llegendària vinya del Mas La Plana neix un dels vins més reconeguts del celler. Coneixereu la importància de ser sostenibles. A Torres són pioners a la lluita contra el canvi climàtic. Un exemple és el celler Baltraut, construït amb eficiència energètica. A l'interior reposen els vins més admirats del celler. Les noves experiències són encara més gastronòmiques i plaents. Hem fet un tast de formatges i vins i cada peça s'harmonitza amb una ampolla diferent. A les parets ens observen 150 anys d'història. Podeu continuar l'experiència amb tastos ràpids. Són els flights i es fan a la botiga. Una visita per brindar per la natura, tastar els clàssics de llegenda i enamorar-vos de les noves varietats recuperades per Família Torres.